Morirem tots! Digue'ls a tots que s'agafin fort! Que tothom s'agafi! Ja no tens més idees brillants? En tinc un parell, sí! Oh, s'ha acabat! A poc a poc! Deixeu-lo a terra a poc, amb delicadesa. És viu? Si és només una criatura, no gaire més gran que el meu fill. No t'hi amoïnis. Ara estem bé. Hem trobat una cosa. No li direm a ningú. Ens agrada tornar-te a veure, Spider-Man. Vigileu! És meu! Tocaràs el nano per sobre el meu cadàver. I del meu. I del meu. I del meu! I del meu. I del meu. I del meu. Del meu també. Ai, com vulgueu. Ah!